bon dia a tots i totes, regidors, regidores, autoritats, a tots els que ens acompanyeu. Primer de tot és un acte d'una signatura d'un conveni, però abans m'agradaria demanar al nostre conseller, el senyor honorable Felip Puig, ens assignés el llibre d'honor del nostre Ajuntament. Serà un plaer. En primer lloc, jo voldria expressar la meva satisfacció d'un dia com aquest, que ens acompanya el conseller, i més que res perquè avui signem un conveni que no solament és una signatura, sinó que darrere un treball important, un treball de tots els cossos policials, de les administracions, que fan possible que en aquests convenis hi hagi una sola fita, que sempre és per millorar l'atenció als nostres ciutadans. Que tenim nosaltres aquí a Sant Quirze i a la comarca una molt bona coordinació amb tots els cossos de seguretat i amb la nostra policia local hem aconseguit allò que ells també volien. Treballem pel mateix, que és perquè treballem pel ciutadà, en aquest cas de municipi, en altres casos de Catalunya i en altres casos de la resta d'Espanya i del món. Moltíssimes gràcies i passaré la paraula al conseller Felip Puig. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, alcaldessa. Moltes gràcies a regidors, tinents d'alcaldes i regidores i autoritats, en aquest cas, mai més ben dit, autoritats de l'ordre públic, de la seguretat ciutadana i de la policia nacional i de la policia local. Estem fent més fàcil, més útil, més operativa la feina que tenen comunat. S'ha de garantir amb un compromís personal i molt proper. A vegades parlem de la política i de la policia de proximitat. La política de proximitat la feu els alcaldes, les alcaldesses, els regidors, la gent que en definitiva assumiu aquest compromís amb una atenció no prou reconeguda. I en aquest sentit avui el que estem és els polítics intentant generar les condicions perquè els professionals de la seguretat puguin tenir també unes condicions de treball millors. De manera de compenetració entre el que és la policia integral de Catalunya, la policia nacional de Catalunya, els Mossos d'Esquadra i les policies locals i els cossos de seguretat propis de cada municipi, on aquesta cooperació, col·laboració, complicitat crec que ens ha de fer sentir molt més útils i operatius i al mateix temps també estar molt amatents, com deia l'alcaldessa, no només en actuar quan és necessari i quan és necessari, evidentment, hem de fer complir la llei, sinó també amb caràcter més preventiu, més persuasiu, més de proximitat, generar les condicions per les quals tant la seguretat objectiva com la subjectiva la gent tingui la percepció que s'està en bones mans. La col·laboració amb l'Ajuntament, amb els regidors, amb l'alcaldessa, amb els cossos de policia serà permanent i en la mesura en què puguem més efectius i més política de proximitat i més patrullatge compartit. Per tant, moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies, alcaldessa, per aquest nou exercici de cooperació i de col·laboració i de compartir i a la disposició de tots els ciutadans de Sant Quirze. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. El conveni que hem signat avui amb Interior. Per nosaltres és un orgull signar un conveni, ja he dit, he explicat allà, que no és solament una signatura, darrere hi ha una feina que facilita a tots els cossos de seguretat, policia local, Mossos, policia nacional, que entre ells puguin mantenir una coordinació tant en els temes normals del dia a dia com en casos amb els dispositius d'emergència. Significa un pas més en la consecució del que la gent ens demana als polítics, el govern del país, el govern municipal, que és que fem tot el que sigui possible per garantir la convivència. Perquè l'espai públic, que és on un país com el nostre, mediterrani i llatí, tingui els comportaments cívics, tingui la tranquil·litat, la seguretat, el respecte a les llibertats individuals, el respecte al dret a la propietat, garantits, com amb un estat de dret. I jo crec que aquest conveni el que facilita és que la policia local i la policia de Catalunya treballin més estretament, comparteixin més informació, tinguin instruments tecnològics per actuar més ràpidament quan sigui necessari i elements d'informació i de comunicació per poder també fer més tasca preventiva. La seva valoració sobre el conveni signat avui a l'Ajuntament de Sant Quirze, el Departament d'Interior i
Bé, ja fa difícil dir alguna cosa diferent després del que encertadament han comentat els que m'han precedit, tant el conseller com l'alcaldessa. Bé, és treballar, sí, sempre havia sigut important treballar envers l'eficiència, la millora de la feina feta des de les administracions. En un moment de crisi econòmica, l'eficiència s'hi ha de fer un màxim esforç. I les comunicacions interpolicials no deixa de ser una mostra de la voluntat de treballar més i millor, en aquest cas concret envers la seguretat dels nostres conciutadans i, per què no dir-ho, per la seguretat de la nostra comarca i, en definitiva, del nostre país. La coordinació interpolicial és clau. Abans hi havia compartiments estancs, per tant, podíem dir ja des de fa molt de temps que s'està treballant per aquesta coordinació i l'acte d'avui és una mostra més d'aquesta línia de treball que entenem que és fonamental sempre i en aquests moments potser encara més que hem de buscar el màxim d'eficiència dels recursos públics.